els seus lletreros, bueno, em diuen que ens esperem un momentet. Doncs, molt poca cosa puc dir-ho ja. Però estem molt orgullosos i donem gràcies al poble de Sant Guiu d'estar aquí i principalment a les penyes. Avui un dia molt especial per a totes les persones. I farem d'aquí un moment el que es mereix el senyor Nicolau Candidat. Agrair a tot el barcelonisme reunit aquí per les diverses penyes per acompanyar els amics de la Penya Sant Quirze a la benedicció del sermó.